Hola, després de 20 minuts d'autobús així de curves i una miqueta marejats, hem arribat al castell de Pretjama. És maco? Sí, sense gent seria molt millor. Un dels postres més característics d'aquí a Eslovènia és la kremsnika. Hem sortit del castell i ara anem a les coves de Postoina. Un nou dia ha començat, avui amb pluja, tota la pluja que vau veure ahir la nit, aquesta nit ha sigut espectacular, llamps, trons, pluja, no parat, ens està plovent, la previsió és de pluja durant tots aquests dies, ja veurem com ho passarem. 10 dies plovent. En principi la previsió és de 10 dies, però continuem vacances, aunque sigui així, tot embarrat i tot plovent, però hem de continuar. Ok? Avui anem a veure les coves De Postoina. Postoina i el castell de Postoina, que està al costat. Som-hi? Anem-hi. Hem pogut aparcar al pàrquing àrea de les coves de Postoina, per sort. Hem vingut sobre les 12 i hem trobat, hi havia 3 llocs encara, no és molt gran l'àrea, però bueno, amb el trànsit que hi ha, que està bastant concorregut, hem pogut aparcar. A més hi ha toma de llum aquí al costat i per buidar el pot i així, o sigui que no està gens malament, i anem a visitar ara les coves. Hem deixat la cabaneta a l'àrea d'autocaravanes i anem a buscar un bus llançadora que en un trajecte de 5 quilòmetres ens portarà al castell de Pretjama. Hola, després de 20 minuts d'autobús així de curves i una miqueta marejats, hem arribat al castell de Pretjama. És el castell més gran construït a dins d'una cova. Està en el llibre Guinness dels Rècords. Can't hear the words you're telling me. Guess I'm not who you want me to be. Say I take you for granted. You need something less intense. You got me like we don't fuck like we used to do. And when we talk, you make it all about you. And all the things that you'd like to change about me. Be easier if I ever heard you say sorry. You asked permission and I let you. Like if I never even met you. Think that I've seen this show before. Thought that I never could regret you. And then you act like I'm a stranger. Maybe I guess I like it too much, yeah. So many times that you've been stuck in my head, freezing you out and then you're back in my bed. Say that we're done, but you need me here. I know that you still think of me. So many times I thought the things that you said, laughing too loud while you were giving me head. Say that we're done, but you need me here.
that it makes me crazy. When I'm alone, my whole life seems hazy. 1 minute I let go, next I'm crawling to you, to you. Always hope I can change your mind. Always hope I'm not out of line. Not good with wrong, it's just part I can take this loneliness. You ask permission and I'll let you. Like if I never even met you. Think that I've seen this show before. Thought that I never could regret you. And then you act like I'm a stranger. Maybe I guess I like it too much, yeah. Too many times that you've been stuck in my head, freezing you out and then you're back in my bed. Say that we're done, but you need me here. I know that you still think of me. So many times I thought of things that you've said, laughing too loud while you were giving me head. Say that we're done, but you need me here. I know that you still think of me. So many times that you've been stuck in my head, freezing you out and then you're back in my bed. Say that we're done, but you need me here. I know that you still think of me. So many times I thought of things that you've said, laughing too loud while you were giving me head. Say that we're done, but you need me here. I know that you still think of me. I know that you still think of me. Bueno, anem a treure conclusions del castell. És estiu, és una època molt turística, està massificadíssim, o sigui, un mogollon de gent. Estem als finals de juliol, Finals de juliol, sí. Falten 3 dies per l'agost, però massa gent. A més, no és una ruta circular, aleshores per on puges has de baixar i les escales són molt estretes, et vas ajuntant amb tothom. És maco? Sí. Sense gent seria molt millor. A veure... Si veniu a Eslovènia, evidentment heu d'anar-hi, ja que vens. Si fas una tirada, ho fas. Però... Un 6. Està xulo. Donem un 6. És més bonic de fora. Un dels postres més característics d'aquí a Eslovènia és la kremsnika. És un pastís fet de crema de vainilla. Anem a provar-lo. Jo no us enganyaré, Anem a provar-lo. Aprovat. Està bo. Un nou dia ha començat, estem en un lloc molt característic d'aquí a Eslovènia. A lo pesa del trago, no? Sortit del castell i ara anem a les coves de Postojna. You and I, we're like fireworks and symphonies exploding in the sky. With you, I'm alive. Like all the missing pieces of my heart, they finally collide. So stop time right here in the moonlight, 'cause I don't ever wanna close my eyes. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn like a sail in a storm. Without you, I'm just a sad song. I'm just a sad song. With you,
Ja hem pujat a les vagonetes que ens portarà dins de la cova. Fa molta humitat aquí. Fot fred. Les coves de Postojna a Eslovènia són el sistema de coves càrstiques més grans i visitades d'Europa. La visita inclou un emocionant trajecte en un tren elèctric, el primer ferrocarril subterrani del món de 2 vies. El recorregut turístic té uns 5 quilòmetres i mostra sales gegants i formacions com l'estalagmita de 5 metres anomenada el Brillant. Estem a punt d'entrar a una de les sales més espectaculars de les coves de Postojna, la Sala del Ball, format per làmperes de cristall de Murà. Espectacular. Què és el més divertit quan et trobes amb els altres? Finalitzat el trajecte amb tren, ens disposem a fer el 1,5 quilòmetres a peu per visitar les coves. Ens endinsem dins la sala dels espaguetis, que rep aquest nom curiós per les innombrables i finíssimes fístules que pengen del sostre. I arribem al lloc més emblemàtic
de les coves de Postojna, l'estalagmita brillant, que rep el seu nom pel seu color blanc pur i la seva lluentor excepcional. Fa aproximadament 5 metres d'alçada i es considera la formació més emblemàtica de la cova. I acabem la visita agafant una altra vegada el trenet que ens portarà al destí, a la sortida. Valoració de la cova. Molt bé, espectacular, brutal. T'ha agradat? Molt, El castell? La cova? molt. Castell? Castell, bueno, La cova? 6. un sí, sí. La cova sí? La cova, Castell? La cova? molt xula. Un 10. Visita obligada. Un nou dia ha començat, encara estem a l'àrea de les coves de Postojna, tota la nit plovent, portem més de 24 hores que no para de ploure'ns, pluja, no és una pluja molt contínua, és un xirimiri d'aquests, però encara és pluja. Bueno, ara recollirem tot i ens dirigim a Ljubljana, que anem a la capital, estarem 2 dies en un càmping, avui anirem a fer compres perquè ja anem una miqueta buits de tot, rentadores, etc. I demà visitarem Ljubljana, o sigui que ara ho recollim tot i ens anem cap al càmping de Ljubljana. Som-hi? Ja han pagat a l'àrea 25 euros 24 hores. Per estar aquí a les coves i al castell, la veritat que el preu està bé. Home, tens tots els serveis. Tens els serveis i la nit es pot dormir bastant bé, dintre que està la carretera principal aquí, però la veritat que la nit és tranquil·leta. Bueno, recollirem el súper, va, que es fa tard.